Bueno, avui Sí, sí, estem sí, sí, aquí sí. a Cap de Llauzet. Avui iniciem l'etapa número 21 de la Gruppe, que serà l'última que realitzarem d'aquest GR11. I bueno, hem passat la nit aquí, després d'haver vingut des de Conangles, i ja avui acabem a Benasc. Vinga, una salutació a tots els que no han pogut venir i a tots els que ens han acompanyat durant totes les etapes. Què fas? A mi no m'agrada sortir. Pues mala sort, ja Bona està. sort. Bueno, ens despedim ja de l'alta muntanya. Amb la Neto, l'espatlla de la Neto, tempestades a fons. I ara anirem cap aquí, al bosc aquest, a buscar el refugi Corones. Sí, que pateixes, sí, que t'he vist que paties. Tira, tira. Estic gravant a l'expedició, eh? Sabíem que els xinos tenen els ulls diferents, eh? Bueno, crec que ara tothom s'ho supera, ja no sabràs que és xino o no és xino. A darrere falta gent, no? Sí. Falta l'Esteve, la Sònia i el... Últims metres del GR11. Yes, yes!